Sabies que els veïns i veïnes de Deltebre som dels qui menys reciclem a les Terres de l'Ebre? A Deltebre es genera una mitjana de residus d'1,73 quilos per persona i dia, que són 631 quilos per persona i any. I tu, vols ser part de la solució o del problema? Abans de llançar, pensa, cada residu al seu color. Amb 8 capses de cereals es pot fabricar un llibre, el paper i el cartró al blau. Amb 22 ampolles de plàstic es pot fabricar una samarreta, els envasos lleugers de plàstic i metall al groc. Amb 3 ampolles de vidre es pot generar un any de bateria per a un telèfon mòbil. Les ampolles i recipients de vidre al verd. Amb 1 quilo de restes orgàniques es poden produir 300 grams de compost, les restes orgàniques al marró. Els bolquers d'un sol ús poden trigar fins a 500 anys a descompondre's, altres residus al gris, excepte els residus especials i els voluminosos a la deixalleria o punt verd, o te'l recollim gratuïtament. Horaris i més informació a deltebrerecicla.cat. Redueix, recicla, reutilitza, recupera. Cada dia i cada gest compten. De terra només n'hi ha una. Cuidem-la. Creem avui el Deltebre futur. Deltebre Recicla.